la financiación autonómica en este momento no funciona, yo creo que estamos bastante convencidos todos. ¿Cómo lo tenemos que arreglar? Yo creo que con buena voluntad, con mucha evaluación de datos y entre todos. Bé, més que parlar, ara és moment d'actuar. Els polítics de Catalunya tenen un mandat que els ha enviat el poble de Catalunya a través de la manifestació de l'11 de setembre i pensem que ara és el moment d'actuar en conseqüència. A més, hem de recordar al senyor Rossell que ell no representa la majoria de l'empresariat català, que és de petita i mitjana empresa. Ell bàsicament representa la gran empresa, la gran oligarquia espanyola, que és la que justament ha portat aquest país a les portes de la fallida en la qual estem ara. Nosaltres reclamem que aquesta contribució excessivament generosa que hem fet des de Catalunya a la resta d'Espanya, home, que se'ns reconegui i que se'ns doni el que necessitem ara. Certament. Els catalans hem estat molt solidaris durant aquests darrers 25 anys, aportant a la resta de les comunitats autònomes de l'estat espanyol més de 250.000 milions d'euros. Què hauríem tingut, quin país hauríem tingut si una part important d'aquests diners s'haguessin reinvertit a casa nostra? A més, hem de recordar que cada vegada que s'ha fet un nou sistema de finançament s'ha venut com que solucionava d'una forma important el problema, però durant aquests 25 anys sempre ens hem mantingut amb un dèficit fiscal entre el 7 i el 10%. En aquest sentit, volem recordar les paraules que el senyor Gai de Montellà va explicar en una entrevista a premsa la setmana passada, en la qual deixava clar que al final el món empresarial haurà de fer costat al que decideixi la societat civil. Jo crec que el govern del president Mas té aquest recolzament de la societat civil, però també del món empresarial per negociar un pacte fiscal que sigui adequat a les necessitats de l'economia catalana. El senyor Miquel Valls, abans d'explicar-nos i donar-nos lliçons sobre el pacte fiscal, el que hauria de fer és explicar a tots els catalans, a tots els petits empresaris, com s'ho fa per guanyar les eleccions a la Cambra de Comerç amb el 2% dels vots i només amb el suport de 10 o 12 grans empreses espanyoles. Ara que Catalunya ha iniciat el seu procés de l'estat propi, de convertir-se en un nou estat d'Europa, què farà el senyor Miquel Valls? Recolzarà els polítics espanyols o recolzarà el poble i els empresaris catalans? Si això no es vol atendre, llavors hi haurà un problema greu, i això és més que evident. Però avui això no ens ho estem plantejant. Què passaria? Em sembla que el que hem de ser és racionals. Pimec i Cecot, abans de la manifestació de l'11 de setembre, varen manifestar-se a favor del pacte fiscal. Nosaltres estem convençuts que en aquests moments Pimec i Cecot estan pensant, estan refent el seu missatge, perquè és evident que amb Espanya mai serem competitius. És evident que caldrà, diguem, respectar allò que la gent de Catalunya vulgui fer en el moment que toqui. Per tant, hi ha un principi de democràcia que pensem que des del món empresarial cal respectar i adaptar-s'hi. És evident que el senyor Carles Sumarroca adopta la postura que estem convençuts que al final adoptaran totes les patronals catalanes que representen el món empresarial català, que és la de recolzar el procés que decideixi el Parlament de Catalunya a través del seu president i a través del mandat que tota la societat ha manifestat el dia 11 de setembre. A partir d'aquí s'obre un període apassionant, el de la construcció d'un nou model econòmic, d'un nou país, segurament un dels més pròspers de la Unió Europea.